No es pot voler afegir al que u té el que tinguera, i és que u no pot ser a la vegada qui és i qui era. Ningú no té el dret de tindre-ho tot. Una felicitat és tota la felicitat. Dues és com si no n'existira cap. Pensava el príncep, ho tinc tot, sóc feliç. Però un bon dia ella es va atrevir a dir: príncep meu, de tu res no m'has contat. Parla-me'n, conta'm què t'ha passat. No exagere si dic que fa molts anys, precisament quan jo era soldat, vivia amb ma mare en un xicotet poblat, però tan lluny que del camí me n'he oblidat. Anem allà. Ja saps que ho tenim prohibit, amor. Tornarem abans que caigui el sol. Ella l'observa i li diu: és que no en tens ganes? Jo sí. Per què no em parles? I ell deia: per favor, vine ací. I ella: és que diràs que sí. Ja vaig anar una vegada allí. I aleshores ell va pensar: per què no? Potser ma mare em reconega ara. Vindria a viure amb nosaltres ací i aleshores ho tindria tot per a ser feliç. Ja han eixit de viatge. Estan quasi arribant. De lluny ja comença a veure's el campanar. Ell passa primer el senyal de la frontera. Un poc més arrere es queda ella. El dimoni el crida. Ell es gira.
Thank you.